Escoliosi idiopàtica i fisioteràpia. Podem definir l'escoliosi com l'augment de la simetria tridimensional de la columna vertebral que pateixen algunes persones. Es considera escoliosi quan s'evidencia una rotació vertebral amb un mínim de 10 graus de desviació. La més habitual és l'escoliosi idiopàtica, de causa inespecífica. Normalment es detecta en l'adolescència, uns 2 anys abans de la primera menstruació, i és molt més freqüent la progressió de les corbes en les nenes. Així doncs, les motxilles, els esports o les males postures no causen l'escoliosi. Resulta complex conèixer com progressen les curvatures, però sabem que la identificació primerenca pot ser útil per iniciar tractaments conservadors i evitar possibles cirurgies. El test d'Adams s'utilitza com part de l'avaluació inicial. És senzill i el podem fer a casa sense córrer cap risc. Demanarem de fer una flexió anterior de tronc amb els peus a l'amplada dels malucs, amb les mans juntes i els genolls estesos. En cas de detectar una elevació considerable d'una banda del tronc, caldrà consultar el fisioterapeuta o el pediatre per a possibles avaluacions addicionals. Aquesta troballa no confirma una escoliosi per si sola. Simplement pot ser l'indici que ens porti a sospitar que cal que un professional sanitari qualificat continuï amb un procés complet de diagnòstic. Tenir escoliosi no suposarà cap canvi radical en l'estil de vida. Tenir escoliosi no vol dir tenir mal d'esquena. Els fisioterapeutes seran els encarregats de prescriure els exercicis adequats en cada cas i acompanyar i educar les famílies durant el procés, tant si cal tractament amb cirurgia o sense. No et quedis amb dubtes. Consulta el teu fisioterapeuta.